Hola, com anem? Avui us parlaré d'aquesta novel·la, Revolta, de Josep Pous i Pagès. És una novel·la que està situada a finals del segle XIX i que passa a l'Alt Empordà i és la història d'en Gori. En Gori és un mistaire, un artesà que fa llumins, que fa mistos, i que es troba a la seixantena, a punt de jubilar-se. Ell sempre ha tingut la idea de fer uns petits estalvis per comprar-se una caseta i tenir un petit hortet i allà acabar els seus dies, no? Aquesta idea, aquest somni, es veu truncat perquè el negoci dels mistos, dels llumins, doncs, es regula i passa a ser monopoli de l'Estat. I això fa que tots els mistaires hagin de plegar i que l'únic que pot fabricar i vendre llumins és l'Estat. Clar, això per ell és un contratemps enorme, perquè ell tota la vida ha fet de mistaire i no entén per què ho ha de deixar de fer quan ell no fa mal a ningú. És una persona, doncs, que es troba en una situació en la qual, doncs, la seva vida, doncs, tot el que havia treballat durant tots els anys, per ell és un delta baix, aquesta decisió, no?, del monopoli dels llumins. I llavors, doncs, decideix revoltar-s'hi. Ell no ho accepta, no vol acceptar, passarà a la clandestinitat i aleshores tindrà problemes perquè el perseguiran, la justícia, els carrabiners, arribarà fins i tot a passar un temps a la presó. I és una història, doncs, que és la denúncia d'un abús de poder, en aquest cas de l'Estat, que fa lleis arbitràries i que l'individu, l'home sol, que en aquest cas estaria representat per en Gori, doncs s'hi enfronta i s'hi enfronta amb totes les seves forces, amb una certa ingenuïtat, no cal dir-ho, perquè és lluitar contra un gegant invencible. Però així tot, doncs, la novel·la, doncs, ens explica això, ens explica aquesta lluita que fa en Gori contra el que ell considera una injustícia sense cap mena de fonament, no? És una novel·la, doncs, que s'emmarca molt bé dintre del que és el corrent modernista, el corrent literari modernista, en el qual Josep Pous i Pagès va ser un dels seus màxims exponents, i és aquesta exaltació des d'un ruralisme, diguem-ne, militant, doncs, de l'individu que s'enfronta no només a un estat o a un govern, sinó també a una societat que delega la seva llibertat d'alguna manera en això, en l'estat, i això fa que aparentment aquesta llibertat que sembla que hagi de guanyar, doncs no, al contrari, es perd. I és una idea, doncs, que Josep Pous i Pagès defensa sempre amb les seves obres. Aquí a Revolta està molt clara, però també en una novel·la magnífica que jo també us recomano, que és La vida i mort de Jordi Freginals, també el personatge protagonista, doncs, és una persona que pren les regnes del seu destí i es construeix tota la seva vida a partir del que ell vol, no del que li imposen, no? I fins i tot, doncs, acaba desafiant a la mateixa mort, una llei inexorable que ell no vol acceptar i que al final, doncs, ell mateix decidirà sobre el seu destí, sobre el seu fi. És una novel·la, aquesta de Revolta, que està molt bé. Va ser escrita a 1906. És una novel·la escrita en un català magnífic, molt, molt, molt ric, amb molts girs i molts modismes i moltes frases i molt lèxic de l'Empordà. I en aquest sentit, doncs, a mi m'ha agradat moltíssim. I és una novel·la, doncs, que hem de donar les gràcies a l'editorial Adés i Ara per recuperar-la. És una novel·la, doncs, que ens retorna a unes lectures d'un clàssic català com és Josep Pous i Pagès i que ben segur que us agradarà moltíssim. Hi ha una introducció de la Maria Àngels Bosch magnífica que ens introdueix el tema i ens dona les claus per entendre el significat d'aquesta narració. I jo crec que paga la pena llegir-la.
i us la recomano de totes totes. Doncs molt bé, doncs que tingueu bones lectures i fins a la propera.